Dels boxers, així com les animadores de l'equip de Barcelona, les cheerleaders de l'equip blanc i vermell. Els boxers de Barcelona, campions ara fa 2 temporades d'aquesta competició, s'enfronten als Sant Just Trons. L'equip de Sant Just d'Esvern, finalista l'any passat, va perdre la final amb els Howlers. Aquest any torna a arribar a la final. Rafael Cervera actuarà d'àrbitre principal. Aquí el veiem juntament amb l'entrenador Modesto González dels Trons, mentre Ramon María González és un dels corredors estel·lars de l'equip de Sant Just. David McDonald, que serà el quarterback de l'equip dels Trons. I aquest és Pau Coll, el jugador que després de moltes tries i moltes deliberacions va acabar ocupant la plaça deixada vacant per Xisco Marcos en els Barcelona Dragons. Pau Coll ha obtingut un permís especial de l'equip dels Dragons per poder estar present en les seves funcions de kicker de l'equip dels Trons i també de linebacker en aquesta final. Pau Coll, que fa el signe inequívoc de que es posa en marxa el partit. Atenció al primer xut, kick-off del partit entre boxers i Trons. I el primer retorn a càrrec de Xavi Vilaró, el número 26 dels boxers. Xavi Vilaró, un dels running backs més destacats de la Lliga Catalana. Primer down. 10 iardes a recórrer per l'equip dels boxers. I el quarterback Tom Yowie, nord-americà, que ha portat els boxers a pràcticament la imbatibilitat en aquesta temporada. Una sola derrota. Bon bloqueig fet per els companys de Yowie. Ha portat una jugada de sweep, una jugada exterior. Segon down per Yowie. Jugada enrere per Vilaró. Vilaró, que es llença en plongeon. Típica jugada per aconseguir el primer down. Haurà vist la marca Vilaró i ha vist que era possible travessar al mig del camp. Primer down i 10. Yowie fa jugada d'engany. La passada llarga, atenció profunda. Primera passada profunda als territoris de Sergio Díaz. Però el número 12 de l'equip dels boxers, que no ha aconseguit retenir a les seves mans aquesta passada. Sergio Díaz, número 12. Segon down, 5 iardes. Una altra jugada d'engany de Yowie. Passada completa, atenció al número 83 de l'equip dels boxers. Es tractava de Marcus Morcego, que ha aconseguit el seu objectiu, no només la recepció, sinó també guanyar unes iardes importants. Vegin la jugada d'engany de Vilaró. Yowie fa la passada per Marcus Morcego. I a la iarda 10 serà destalonat per la qual cosa pràcticament arriba fins a la iarda 9 l'equip dels boxers. El huddle, la reunió al voltant del quarterback. I es farà l'snap. Yowie, que té una formació clarament d'atac terrestre, i vegin el quarterback com ha estat aturat a la iarda 1 per el número 50, precisament Pau Coll. Ha estat Pau Coll qui ha evitat el touchdown del quarterback dels boxers, de Tom Yowie. Ha fet una jugada en solitari el conductor del joc de l'equip que presideix Xavier Pasquet. Ho tornarà a intentar l'equip dels boxers. I el mateix Yowie travessa la defensa dels Trons. El primer touchdown del partit a càrrec de Tom Yowie, aprofitant l'embranzida dels homes que estaven davant seu. El jugador nord-americà dels boxers acaba
d'aconseguir els 6 primers punts del partit. Davant la satisfacció dels seus seguidors. Seguidors dels Boxers i dels Trons que s'han desplaçat fins a Reus, escenari d'aquesta final de la Lliga Catalana de Futbol Americà. Vegin la jugada, com intenten aturar Yowie, però aquest es deixa caure pràcticament sobre la línia d'anotació i no han aconseguit els defenses dels Trons aturar-lo. Jugaran per l'extra game per la conversió de 2 punts. Yowie buscarà la passada. Sota pressió no ha estat possible la transformació de 2 punts. Per tant, Boxers 6, Trons 0. Som al primer quart d'aquesta final. Gonzalo Guinart, el xutador dels Boxers, que des de la seva llar de 35 farà el xut en direcció al territori dels homes que han de fer el retorn. El xut de Guinart, ben amunt, el retorn dels Trons, intentant fer un retorn per l'esquerra, una sweep molt bona del running back número 21 de Ron Polk. Els àrbitres de la Lliga Catalana en protesta amb la gestió d'aquesta es troben a la graderia. Jugada de l'equip Trons, intentant buscar el primer down. Es tractava concretament de Jordi Sanz, i aquest és Rafael Cervera, que està fent d'umpire del partit, àrbitre principal d'aquesta confrontació. Tots dos equips han arribat a tranques i barranques aquesta final, amb problemes de baixes, de lesions, i finalment Trons i Boxers que s'enfronten pel títol d'aquest any, després d'aquesta temporada que s'ha vist marcada per l'escissió en 2 lligues de la Lliga Estatal de Futbol Americà. McDonald que se'n va cap a la banqueta per parlar amb els seus preparadors. Nick Stoll i Modesto González condueixen l'equip. Hem vist el final del primer quart, 6-0 Boxers, el resultat fins a aquests instants. I al fons les cheerleaders, les animadores de l'equip de Sant Just d'Esvern. I aquí, en primer terme, les de l'equip dels Boxers. Nick Stoll, aquí el veiem, amb la gorra, és el director del joc des de la banqueta. Modesto González, amb el jersei groc, és el seu segon. I es reprèn el joc ja. Sembla que McDonald, el quarterback de l'equip de Sant Just, té problemes i ha hagut de ser substituït per Ron Polk, un running back que executa ara les funcions de conductor del joc. Hem vist en aquest down com Ron Polk fuig en principi del placatge i aquest pitch, aquesta passada in extremis, l'han intentat resoldre. Els Trons sense èxit perquè ha recuperat en primer down l'equip dels Boxers. S'escapa per l'esquerra en una brillant jugada de sweep, jugada exterior. El running back una vegada més, el jugador número 28.
26 era Xavi Vilaró. Es reprèn el joc. Sempre drive ofensiu dels Boxers després que els Trons perdessin en quart down la possessió. Yowie ha volgut significar un engany, però havia fet el mà a mà amb el seu corredor. Poc guany en aquesta jugada per part de Boxers. Rafa Cervera indicant alguna cosa a la banqueta. I Yowie està cantant la jugada als seus companys en aquesta reunió al voltant seu. Una altra jugada d'engany, bona passada per Morcego i el placatge de Marcus Morcego, però ha arribat ja quan aquest havia aconseguit primer down. Jordi Sanz, el safety, el ceguer, ha aconseguit placar Marcus Morcego, però els hi ha donat bon resultat als Boxers aquesta jugada d'engany. Tornen a estar al voltant de Tom Yowie els jugadors de l'equip de Barcelona. Aquest és Morcego. I de nou Yowie que s'adreça a l'scrimmage. Han tornat a fer jugada de handoff. El guany és minso per l'equip dels Boxers. Arriben fins al llarg de 20 de l'equip rival. I serà segon down, segona oportunitat per continuar avançant. Boxers i Trons han estat de dos equips. Aquí pràcticament cap altra de les formacions de la Lliga ha pogut fer ombra. El nivell d'aquestes dues formacions és molt superior a la resta. Vegin la jugada que està fent Tom Yowie, tot sol. S'escapa i touchdown de Yowie. Quina sorpresa, com ha deixat plantats els defensors dels Trons, que no s'esperaven aquesta jugada en solitari del quarterback de l'equip nord-americà, de l'equip barceloní. Però atenció, 74, repite down. hi ha una penalització per agafar que anul·la l'anotació. Ha estat Marc Rambla, el número 74, qui, segons els àrbitres, ha subjectat algun jugador dels Trons, quan de fet l'únic que es pot fer és mantenir allunyats aquests jugadors que et venen a blocar. Yowie celebrava el touchdown que no s'ha produït. No només no hi ha anotació, sinó que, a més, per culpa de la penalització contra aquest home, contra Marc Rambla, hi ha un retrocés de l'equip dels Boxers a segon down i 17 yardes. Jugada d'engany de Tom Yowie. La passada profunda, interceptada per l'equip dels Trons, touchback del safety. Ha arriscat moltíssim Yowie, que ara està esbroncant el seu receptor. Ha estat el ceguer de l'equip de Sant Just, Jordi Sanz, el qui li ha robat pràcticament de les mans al jugador dels Boxers la pilota. Per tant, continua el 6-0, els Trons que recuperen l'ofensiva en primer down 10 yardes. Però han perdut McDonald, el seu quarterback titular. L'esprintada del número 33 de Tomàs Pérez. Aquí han placat pràcticament damunt dels down markers, dels marcadors de down que hi ha als laterals del camp. Ron Polk, un altre dels nord-americans de l'equip de Sant Just,
més especialitzat però en jugar de corredor, està substituint el seu compatriota McDonald, David McDonald, en haver-se lesionat aquest. Sembla que tenia un problema a la boca, un cop que d'haver rebut McDonald i que l'ha fet marxar. Procediment il·legal del guard esquerre de l'equip dels Trons. S'ha posat en marxa abans d'hora el jugador que està a l'extrem de l'escrimmage en l'equip de Sant Just d'Esvern. Formació amb dos corredors darrere de Polk, que buscarà passada, problemes, interceptat, i vegin qui ho ha fet, Tom Yowie, que estava jugant en posicions de safety, i Yowie que nota. Intercepció del quarterback dels Boxers i anotació d'ell mateix. Aquest home, sens dubte, és peça clau en el joc del seu equip. En jugada, si més no, curiosa, que el quarterback dels Boxers de Barcelona estés jugant de ceguer, de safety, que hagi interceptat la passada del quarterback rival i que hagi convertit aquesta intercepció en touchdown pels seus colors. Això vol dir 12-0 de moment. Vegin l'esprintada de Tom Yowie i com els bloquejos dels seus companys porten a Yowie a l'anotació del touchdown. Decepció entre els jugadors de Sant Just, que no han sabut com aturar l'esprintada que feia el número 7 dels Boxers. Uns Boxers que sembla que tornaran a intentar la conversió a la mà. Per tant, la conversió de 2 punts per posar el 14-0 al marcador. Ha fet passada ara Yowie sobre Vilaró. Segons l'àrbitre principal, no hi ha hagut conversió de 2 punts. El marcador, doncs, que se situa 12-0. Barcelona Boxers 12, Sant Just Trons 0. Estem al segon quart d'aquest partit final de la Lliga Catalana de Futbol Americà. Hi haurà ara canvi de formacions, sortirà el kicking team, l'equip de xut dels Boxers, per posar a la zona dels Trons la pilota. Torna a ser el kicker Gonzalo Guinart, el qui té ara el tee a la mà. El tee és aquesta base a la qual es posa la pilota per poder fer el xut tant a l'inici de cada part com després de les anotacions. De fons, una música que va sonar al llarg de tota la Lliga Mundial de Futbol Americà el passat any a l'estadi de Wembley. Era gairebé el símbol del càntic de guerra dels Monarchs de Londres. (12-0) guanyen els Boxers, mentre Gonzalo Guinart es disposa a xutar aquesta pilota en direcció a l'equip de retorn dels Trons. I ha sortit un xut bastant fluix. Atenció a l'intent de retorn. Travessa. Havia intentat molt bé el número 25, Daniel González, el retorn, però en un dels seus canvis de peu
ha estat placat de Gonzalo Guinart, que ha errat el xut. Se'n va dins la banqueta. Avancem una mica més en el partit. Els Boxers han recuperat la possessió i tornem a veure Tom Yowie. Els Trons que no havien aconseguit en el drive anterior cap mena de profit en el marcador. I els Boxers que tornen a tenir possessió amb jugada personal. Del seu quarterback. Ara els està explicant la jugada a tots els seus companys. Es disposaran a la formació. Vegi amb dos receptors, una dreta, una esquerra i dos corredors. La jugada enrere pel corredor número 23, Marc Llenes. L'avanç de Marc Llenes, prou interessant per l'equip dels Boxers. Mentre els àrbitres sembla que han vist alguna irregularitat. Un altre holding. Agafar no està permès. I han penalitzat Ferran Marcó, número 77, per aquesta circumstància. Segon down, 20 yardes a recórrer. Yowie que fa handoff. Han aturat ara els defenses dels Trons molt bé el corredor de l'equip dels Boxers. Es tractava del número 41, Xavi Graells. I Tom Yowie, doncs, que busca la banqueta en veure que s'ha acabat el temps de la primera part. Al final d'aquest segon quart, els Boxers dominen per 12-0 els Sant Just Trons. És a punt de començar la segona meitat. Recordem que guanyen els Boxers per 12-0 quan Gonzalo Guinart ha fet el kick-off d'aquest segon temps. I atenció a González, el número 25, per fer el retorn. Daniel González Canelo ha fet el retorn, aquest xut que havia tornat a sortir malament a Gonzalo Guinart. A veure si desperta una mica el joc ofensiu de l'equip dels Trons. El que passa és que tenen un problema, i és que no comptar amb McDonald és molt hàndicap per l'equip de Sant Just. Ron Polk no deixa de ser un experimentat jugador nord-americà que, de tota manera, tan sols ha jugat de corredor al llarg d'aquesta temporada. De cop i volta trobar-se amb la tasca de conduir tota l'ofensiva realment és difícil d'assumir. Serà tercer down, 10 yardes per l'equip de Sant Just. Torna a buscar sortir de la pressió Polk. Des de terra un dels jugadors dels Boxers li ha posat la mà, l'ha fet caure, i en quart down veurem què decideix fer l'equip de Sant Just d'Esvern. Els Trons canviant impressions ara. Ron Polk amb Ramon Martín, número 22.
Perdrien finalment la possessió els Trons, recuperaven els Boxers, i aquesta passada de Tom Yowie, que a punt era d'agafar el número 12, Sergio Díaz. La majoria d'accions de quart down no eren ben resoltes per l'equip de Sant Just. Segon down. Yowie deixa a les mans de Vilaró. Vilaró que agafa embranzida. Vegin quina potència la de Xavier Vilaró, que acaba d'aconseguir primer down. El running back de l'equip dels Boxers de Barcelona, que està convertint-se en el més ràpid i eficaç de tots els jugadors d'atac en aquest partit. Entre ell i Yowie pràcticament han aconseguit el 100% de les iardes terrestres que ha guanyat l'equip dels Boxers. Vegin, aquesta jugada se'n diu un handoff, un mà a mà, pilota que es deixa a les mans mateix del jugador que ve per darrere, i en aquest cas Vilaró, com podem veure, és placat per Xavier Juan. Yowie de nou. Ara molt bé la defensa dels Trons, ha llegit perfectament la jugada que farien els seus rivals. I serà segon down. (12 a 0), marcador favorable als Boxers, mentre els Trons estan intentant aturar aquest drive ofensiu de l'equip de Barcelona. Yowie en segon down i 10. Ha tornat a deixar molt bé la pilota a les mans del seu corredor. La jugada protagonitzada una vegada més pel running back Vilaró. De nou comunica Yowie la jugada que faran. Tercer down, 4 iardes pels Boxers. Es busca la passada. Yowie busca una passada dins. Atenció, touchdown per passada. Touchdown de Marcus Morcego. Ha guanyat la partida a la defensa dels Trons de Sant Just. Sensacional la passada de Tom Yowie i perfecta la recepció de Marcus Morcego, que estava molt endinsat dins la zona d'anotació. Ho veiem repetit. Yowie que se'n va gairebé 10 iardes enrere i fa una passada profunda. Pau Coll, que estava jugant de ceguer, no pot evitar que Marcus Morcego faci la recepció del tercer touchdown de l'equip dels Boxers en aquest partit, i el resultat que ja comença a ser pràcticament de sentència. 18 a 0 per l'equip dels Boxers. Atenció a la conversió després d'una penalització. Han intentat l'extra game i ha aconseguit, com poden veure, 2 punts més Xavi Vilaró. Això ja pràcticament sentenciat a favor de l'equip dels Boxers de Barcelona. Els Trons de Sant Just, que ja no tenen oportunitat en el temps que resta de capgirar un marcador cada cop més favorable a l'equip que presideix Xavier Pasquet. Els Boxers, Yowie. Mentre veiem també Guillermo Gómez. Aquí veiem el jugador dels Barcelona Dragons amb les ulleres, Guillermo Gómez Sancha, exjugador dels Ossos de Madrid. I el Brent White, un dels jugadors dels Dragons de Barcelona, que també s'ha acostat fins a aquesta final. Ha intentat el retorn el número 21,
Número 22 era de l'equip de Sant Just, Ramon Martín, però l'han aturat força bé. S'estan desinflant una mica els trons. Primer down per l'equip de Sant Just. Vegin la jugada ara que ha fet. Espectacular el jugador dels trons de Sant Just. Ha sorprès fins i tot la càmera en travessar la muralla defensiva dels Boxers i acostar-se pràcticament al mig del camp. Vegin com la jugada ha estat molt bona d'engany. Bon bloqueig. I ha estat Ramon Martín de nou el qui ha guanyat primer down. Avancem una mica més ara. Ramon Martín, tercer down. Vegin on està rebent els snaps. Ramon Martín, fumble, recuperat pels Boxers. Han badat ara els jugadors de Sant Just, han fet una jugada certament estranya. Ron Paul també ha caigut lesionat, el running back de l'equip dels trons que estava conduint les accions, i vegin aquí com no s'han acabat d'entendre entre Tomàs Pérez i Ramon Martín. La pilota ha caigut a la gespa i la recuperen els Boxers. Quart down i 11 iardes. Joey que intenta convertir aquest quart down. La passada completa per Sergio Díaz. Ha arriscat molt Joey. Li ha sortit bé. No ha arribat a temps el placatge de Xavier Juan Polo. Personal, golpe por la espalda número 73, se penaliza la mitad de la distancia desde el punto donde ha acabado la jugada. Àlex Areste ha estat penalitzat per una falta personal, innecessària violència, a l'haver colpejat per l'esquena un dels seus contrincants. Estan reunits tots al voltant de Joey. La veritat és que aquest quarterback de l'equip dels Boxers s'està convertint en el magistral conductor del joc d'aquest equip de Barcelona, que va camí de tornar a guanyar el títol, la qual cosa ja va fer ara fa 2 temporades. Primer down i gol. La passada era per Llenas, però a Marc Llenas l'ha vist molt bé ara Àlex Aresta, a qui s'apoda Conan, el número 73 de l'equip dels trons. En el moment en què acaba el tercer quart d'aquesta final, amb el resultat encara de 20-0 pels Boxers de Barcelona. Entrem, doncs, dins dels darrers 15 minuts de joc efectiu. Poc temps ja perquè es pugui capgirar de qualsevol manera aquest resultat favorable als Boxers. Segon down i gol, la pilota a la iarda 12, Joey que busca de nou passada de touchdown, ha trobat desmarcat Llenas, atenció que pot aconseguir touchdown, i sí, era el número 23, Josep Maria Salvador, el qui corria en jugada perfecta de Joey, l'ha vist desmarcat. Josep Maria Salvador ha anotat touchdown per esprintada davant l'impotència dels defensors. No, efectivament era Marc Llenas, el número 23, el qui ha transformat aquest touchdown. Marc Llenas, corredor, juntament amb Xavi Vilaró, destacat en aquest partit, i que ha notat el nou touchdown dels Boxers de Barcelona, que augmenten a 26 el resultat. Guinart a pals. Acaben de transformar amb aquest punt de més el 27
ja dels boxers en aquest partit i la decepció que va en augment a les files dels Trons de Sant Just. No hi ha dubte que la baixa del quarterback McDonald i després de Ron Paul, que havia substituït McDonald com a conductor del joc, està malmetent força les possibilitats dels groc i blaus. Els Trons tenen primer down, 10 yardes. Pràcticament cap jugador amb experiència de quarterback. Vegin on està rebent els snaps el número 23, Martín. La passada pantalla ha estat molt bona ara pel número 36, David Buenacasa. I els havia sortit força bé aquesta jugada de pantalla de Ramon Martín per David Buenacasa. Ho veurem de nou. Aquesta llarga distància a la qual es col·loca Martín li permet fer passada per damunt dels homes que el venen a placar. Estava Buenacasa molt ben desmarcat i ningú dels jugadors dels boxos ha aconseguit arribar fins que s'ha produït ja aquesta mena de pila humana. De nou intentarà Martín passada lateral. La recepció completa del número 80 de Leandre Comas, receptor obert de l'equip de Sant Just. Bona recepció de Comas. Continua l'abans dels Trons. Primer down, 10 yardes. Martín, que continua esperant, vegin la pilota pràcticament a 5-6 yardes de distància. Martín, que fa jugada d'esprint, com a corredor que és, no li ha costat massa. I els Trons, que sembla que estan més a prop que mai al llarg del partit per anotar. Estan jugant més amb el cor que no pas amb el cap els jugadors de Sant Just Desvern. Vegin aquí la jugada, com qui està fent les funcions de quarterback, Ramon Martín, número 22, ha decidit esprintar i ha estat placat finalment per Ivan Invernon. La pilota dins la zona de les últimes yardes. Continua esperant la pilota lluny. Passada de Martín, interceptada. La buscava el receptor de Sant Just, però acaben d'interceptar els boxers, concretament Llenas, creiem el número 22, o Manuel Martínez, el qui es trobava en posició perfecta i ha interceptat la passada de Ramon Martín. Vegin la passada i s'avança Manuel Martínez a l'acció del receptor Esteban Pérez Sánchez. Recupera boxers amb Joey, segon down, 10 yardes. Passada per Sergio Díaz i el plaquen d'una forma expeditiva. Ha estat el número 45, Xavier Juan Polo, el que ha caigut damunt Sergio Díaz, placant-lo. De nou, oportunitat per Joey, que busca la passada llarga. Troba de nou desmarcat. Atenció, que Sergio Díaz agafa velocitat i és placat a la yarda 40 després de fer una sensacional jugada. Molt bé, Díaz, primer en la recepció i després en l'esprintada que acaba de fer. Primer down de llarg. Ja fa temps que el partit està completament sentenciat
Jo diria que pràcticament se'ls ha acabat tota possibilitat als Trons en el moment de perdre McDonald, el seu quarterback titular. Vegin aquí com ha fugit i que bé ho ha fet Díaz de l'embranzida de l'intent de placatge de Pau Coll. I és finalment el jugador Jordi Sanz el qui ha placat. Primer down. Està empleant-se ara amb ganes la defensa de Trons i ha emplacat Llenes. Número 23, autor d'un dels touchdowns de les Boxers, que guanyen amb comoditat i seran els campions d'aquesta temporada a la Lliga Catalana de Futbol Americà. Segon down, 15 yardes, acostant-nos ja al xiulet final del partit. Yowie sota pressió, ha fet passada per Llenes, atenció, el número 23 i touchdown per Marc Llenes. L'esprintada sensacional del número 23 que encadena el seu segon touchdown. Marc Llenes acaba d'afegir més punts encara al caseller, però atenció, el principal anul·la aquest touchdown, com ja ho hem fet abans també, amb un touchdown dels Boxers per un holding de l'equip dels Boxers. I aquí veiem els companys com abracen aquest jugador. Mentre al terreny de joc Tom Yowie dona instruccions als seus companys. Una nova jugada. Yowie busca la passada. Bona recepció del número 85 de Becerra. Molt a prop dels límits. José Luis Becerra ha aconseguit acabar aquesta jugada. Pràcticament l'única incògnita que queda per desvetllar en aquest partit és saber el resultat final, mentre la decepció de Nick Stoll, el nord-americà, entrenador dels Trons de Sant Just. Aquí no li ha quedat més remei que fer infinitat de canvis tàctics després d'haver perdut a McDonald i a Polk, els seus dos compatriotes nord-americans de l'equip dels Trons de Sant Just, que no han aconseguit acabar el partit. Tercer down i 7 yardes pels Boxers. Estem al quart down. I els Boxers que encara volen augmentar les xifres del seu marcador. La passada dins i touchdown de Morcego. Sensacional una altra vegada la passada de Tom Yowie per Marcus Morcego. És el segon touchdown per recepció que fa Marcus Morcego en el partit d'avui. I la veritat cal donar també l'enhorabona, la felicitació a Yowie. Els àrbitres, però, que sembla que han tornat a veure una penalització contra els Boxers per ús il·legal de les mans. Contra el número 57, és el jugador José Montorio, que anul·la el segon touchdown consecutiu dels Boxers. Per tant, tornen a jugar en tercer down. Yowie i companyia. Yowie que s'ho pensa, s'ho mira, decideix esprintar. Atenció que ha fet jugada en solitari. Pau Coll no l'agafarà. Tom Yowie que arriba fins a la yarda 10. Aquest quarterback nord-americà, sens dubte, està marcant les diferències en aquest partit.
Veiem de nou la jugada, com la protecció que ha obtingut Tom Joey és molta. Ha trobat passadís, bons bloquejos. Aquí intenta Pau Coll, però l'agafa molt aturat, el número 50. Jordi Sanz, que també surt a buscar el jugador nord-americà, i finalment aconsegueixen que se surti fora de límits. Primer down, gol pels Boxers. Un guany de 2 iardes de més. Estan una i altra vegada perforant la defensa dels Trons els jugadors de Barcelona, que no es conformen amb el resultat que fins ara assenyala el marcador. Segon down i gol, pilota a la iarda 3. Una altra penalització han vist els àrbitres. Han assenyalat la penalització abans que es produís el touchdown, abans que el jugador dels Boxers travessés la zona final. I l'àrbitre principal, que ara ens comunicarà quina és la penalització. Una altra penalització contra els Boxers. Xavi Rivera, que també ha utilitzat les mans per agafar, cosa no permesa en la línia d'atac. Segon down i gol, pilota a la iarda 13. Joey, que busca la passada, sota pressió, passada en globus, i això pot ser touchdown. Touchdown dels Boxers, del seu número 85, José Luis Becerra. Joey ha fet una passada sota pressió a José Luis Becerra, i aquest, pràcticament controlant la pilota amb una mà, amb l'altra, finalment amb les dues, ha anotat 6 punts més. Veiem aquí. La pilota la passa Joey ja quan pràcticament estava sent placat, i vegin com ha controlat Becerra molt bé la iarda 1 i entra dins la zona. Multitud de touchdowns, alguns d'ells vàlids, altres no. Han aconseguit els Boxers avui molt superiors als Trons de Sant Just. Gonzalo Guinar pel punt de més. Els àrbitres anulen, però, aquesta conversió. Algun dels jugadors s'haurà mogut abans d'hora. Ha estat un fora de joc de l'equip dels Boxers. I repetiran el xut des d'una mica més enrere. 5 iardes més enrere. Gonzalo Guinar pel punt addicional. Guinar, que no ha aconseguit passar aquest xut per entre els pals, i per tant això està pràcticament sentenciat. Quan ha estat considerat jugador més valuós del partit, Xavi Vilaró, i el resultat 33, Barcelona Boxers 0 pels Trons de Sant Just. Està sent felicitat ara Xavi Vilaró per Luis Jones, un dels jugadors que no ha pogut actuar en aquesta final per tenir una lesió. Som ja als darrers moments del partit. Martín, que intenta a la desesperada, ha tornat a ser interceptat. Ramon Martín pel jugador dels Boxers. Vegin la trompada que acaba de rebre Xavi Graells, de la qual ni tan sols se n'ha notat el jugador dels Boxers. Bona intercepció de Graells, que pràcticament sentencia ja
fins i tot el marcador d'aquest partit. Ho ha intentat a la desesperada. Ramon Martín, vegin, no és un passador aquest home, però s'ha trobat avui amb la circumstància d'haver de jugar de conductor del joc de l'equip. I aquí veiem com Graells, molt ben interceptada la pilota, també ha sabut retornar aquesta passada interceptada per gairebé 30 iardes.